Ja haurien d'haver tornat. No et preocupis, dona. Només fa 2 dies que ens allarguen. En el rebost no queda gens de carn, ni seca ni fumada. Ens esperem a un animador que seran. Què en penses tu, bruixa? Fins que no arribi no ho sabrem. Però m'estranya que triguin tant en tornar. Potser és que han caçat grans animals i els hi costa de transportar. Escolteu, nois, he vist un home que corria molt i no pot ser un altre que llibre. Això és senyal que els caçadors estan tornant. Bé, per fi ja són aquí. Quan el llibre es doni ens explicarà com hi ha a la cacera. Vaig a preparar alguna cosa per menjar. Jo faré créixer la foguera perquè puguin escalfar-se i descansar. El llibre els deu portar un avantatge, com que corre tant aquest xicot. Bé, prepararé unes llibres que li donin forces. Benvinguts, hola. Hola. Benvingut, llebre. Reposa. I quan recuperis l'alè, munta a la cacera. Honorable cap, no he deixat a la colla gaire lluny d'aquí. Aviat arribaran. Estan tots bé? Ja han ofert? No, estem cansats. Cansats, però bé. I la Daina, com s'ha cuidat? Honorable, està molt valents i treballadora. I la cacera, com us ha anat? Heu aconseguit caçar algun animal gros? Ho sento molt, però quan ja havíem caçat, quan ja havíem cercat un ramat de búfals, el foc d'un incendi llunyà el trobem ja tancat al nostre setge. I si l'únic que hem pogut portar són un porc senglar, 6 conills, aus, ous... Amb això no passarem el temps de l'hivern. Ja sento l'hora dels caçadors. Ara sí que són aquí. Mare, pare, ja hem tornat. Abans es feia fred. Benvolguts caçadors! Descanseu! Recupereu forces! Honorable cap, sentim vergonya per tornar a la cacera, amb poques peces i petites. Estimat Poltre, l'important ara és que heu tornat. Però d'aquí poc vindrà la neu ja. Això és cert, però ara toca descansar. Demà en parlarem. Sí, és cert, ara no s'ha de preocupar-se. Demà farem un ritual i decidirem on farem. Vinga, dormiu, dormiu! Apa, m'haig de reposar, que demà tenim molta feina. Ja trobarem solució, veritat? I vosaltres poseu-vos a dormir, que jo m'atenaré que no s'apaga el foc. No, però no vosaltres, jo ja he fet allà. D'acord.
caçadors, de vosaltres depenem tot el clan. I quan que estem a portes de les glaçades i ens falta menjar, hem de cercar una manera d'aconseguir-ne més. També ens faltaria llenya per poder cuinar i escalfar-nos i passar millor el temps del gel. Hauríem de sortir de cacera abans no nevi. Ja ho hem intentat i ara no disposem de tant de temps. La situació és greu, però no desesperada. És cert que esperàvem una bona castiga, però no ha sigut així. I vosaltres no sou culpables de que els búfals es pentessin amb el foc. I si vinguessin també nosaltres rere els animals? No tenim cap possibilitat de trobar-nos un altre poble. Jo podria avançar-me i cercar un refugi, però no és això preparar-me. No aniríem gaire lluny, ens atraparia la neu. Ho poseu molt negre tot això. Segur que hi ha alguna solució. La situació és greu, però no desesperada. És cert que esperàvem una bona castiga i no ha sigut així. I vosaltres no sou culpables de que els búfals es pentessin amb el foc. I què podem fer? De moment, fer el que tenim més a la vora. Omplir el fons de la cova amb llenya perquè s'assequi. Fer les racions de menjar més petites i, per últim, passar qualsevol animaló, per petit que sigui. Recol·lectar ous dels rius i fruits dels arbres silvestres. Doncs no en parlem més, ens posem a fer. Home, parlem una miqueta més. Crec que tinc una solució. Parla! Només hi ha un animal que podem caçar perquè no lliguem més després de la nit. I això ens donaria temps de preparar-nos. I amb un de sol ja en tindríem prou. De quin animal estàs parlant? Ja el coneixeu, el mamut. El mamut! Sí, és prou gran com per donar-nos carn durant força temps, si l'aconseguim, esclar. Però no, ningú ha caçat un mamut. Jo no sabia com fer-ho. És molt el risc i cap seguretat d'èxit. És més perillós que 3 lleons junts, fins i tot una mica més. No una mica més, moltíssim més. Doncs no hi ve cap altra solució. Crec que té raó, Banu. Si aconseguíssim caçar un animal així de gran, podríem sobreviure tot el temps del gel. Fins i tot una mica més. Això ho veiem, però el que no veiem és com caçar-lo. No crec que siguem prou caçadors ni tenim les armes adequades. Les nostres llances són molt variants, amb el pelatge tan gruixut que té. Crec que té raó l'escarper. Són pocs per cercar el moix. Ens esclafaria de seguida. Però podríem observar quins són els seus moviments i aprendre els seus costums, i així trobaríem els seus punts febles. Això està bé, Daina, però es necessita temps per espiar un animal. I només disposem d'una lluna nova fins al glaç. Silenci. He sentit alguna cosa sospitosa. Ràpid, agafeu les armes i amagueu-vos. Algú s'apropa! Baixeu les llances! És una dona! I sembla que ve sola! Però vigileu per si ve algú més. Clar, jo vigilaré. Apropa't, dona, no et farem cap mal. Tranquil·litza't, sigues benvinguda. Té, beu aigua, reposa. Gràcies, sou persones de bé, tenia por. Vine, seu amb nosaltres i explica'ns què fas sola. Estimats caçadors, si encara teniu forces, anem a cercar llenya per passar el temps al gel. Jo sé dormir i tinc força. Jo també hi aniré. Jo no estic cansat. Jo vull dormir una miqueta més. Doncs tu, descontrós, carregaràs una mica més de llenya. Anem, companys. Va, sentes com no hi ha persones. Cap, jo aniré a cercar mel i el de menjars. I explica aquesta jove com ha arribat fins aquí. Es diu Bruna, ens ha explicat que fa 3 dies va sortir del seu poblat. I que va anar a una platja per trobar menjar i fer. Prou! Deixeu que sigui la Bruna qui ho expliqui. Volíem anar amb els meus germans a unes cales on trobaríem lleons marins i foques. I com que per la platja era difícil d'arribar-hi, hi varen anar bordejant per la muntanya. Daina, calla i deixa parlar la Bruna. Però tot això ja ens ho he explicat. Però, estimada Nur, jo no ho he escoltat.
Jo, la bruixa d'aquest clan, crido les forces de la natura perquè els nostres pensaments guiïn les decisions que siguin més beneficioses per a tots els membres del clan dels turons, que les caceres siguin propícies i que els animals sacrificats reneixin en el món dels seus avantpassats. Benvolguts caçadors, mentre cercava llenya, he pensat de com proveir-nos de més menjar. I aquesta jove, la Bruna, ens ha posat un pla. Ens ha dit que l'únic que podem fer és caçar un mamut. Impossible. No ho podem fer. Un moment! Companys, calleu. Escoltem la proposta. No, impossible. No sortirà malament. Companys! Escoltem-la perquè expliqui com es fa i després valorarem si es pot fer un. Calleu! Calleu i escolteu! Va, noia. Entenc els vostres temors, però jo mateix he estat caçant mamuts. Calleu! Calleu en la costa dura, deixeu parlar. La gent del Tron del Mar fa molts anys que va aprendre a caçar mamuts. Jo confio en el tu, però no tenim temps per escoltar. La gent del meu poblat us pot ajudar. Quin és el teu poblat? És a prop del mar, però ella s'ha perdut i no sap on tornar. L'hauríem d'ajudar. Quan has durat per arribar fins aquí? 3 dies. Això està lluny, ho podria buscar. Vaig a comprovar la direcció del riu. M'acompanyeu? I com és el teu poblat? L'última vegada el van plantar a la sorra ficant al mar. No gaire lluny de l'aigua hi havia unes 2 petites illes de roques negres. Jo ho conec el lloc. I com s'hi pot anar? Caminant en direcció al sol llevant. Una vegada, tot no té la Bruna al seu poblat. Ets molt amable, Borja. Qui més estaria d'acord en acompanyar la noia al poblat? Doncs ara dormim i demà marxarem per retornar al seu poblat. Senyors i caçadors, alareu-vos! He sentit algun soroll. Algú s'apropa. Anem en compte, no sabem ni com de fiar. Podem descansar aquí, després cercarem a la nostra germana. Germans, estic aquí, estic bé. Papi, Josep. Vigileu-nos! Amics, aquests homes són els meus germans. Són bona gent. Veniu, descanseu per al foc.
Totalment d'acord. I tu, Bruixa? Ajudaré quan calgui el clan del mar. Doncs confirmem aquest pacte. I ara, a dormir. Demà, a trens d'alba, els meus caçadors marxaran al vostre poblat per iniciar la cacera del mamut. A la Bruna la cuidaré fins que aprengui a ser remeiera i senadora.
passat, ha arribat l'hora de dormir. Posa cap a la meva falda i deix la meva mà expulsar els fantasmes que t'amoïnen i t'espanten. Tanca els ulls que jo et vigilo des d'aquí.